Gran Teatre del Liceu, 3:02 de 10 de la nit. Primera funció de l'holandès Arran de Wagner, que torna així a la Rambla. L'obra es va estrenar el 2013, aquesta representació concretament, aquesta adaptació al Theater Wessel de Suïssa. Per primera vegada arriba a Espanya una òpera de Wagner dirigida per una dona, Oksana Livnik. I a més, aquesta peça conté molts elements cinematogràfics. Jordi, quins? Bona nit, Josep. Sí, hi ha dos elements cinematogràfics que destaquen. Per començar, aquest quadre en forma de gran pantalla de cinema o de televisió, i on es reflecteixen les històries i també els somnis de la protagonista. I d'altra banda, el director artístic d'aquesta peça és Stefan Zettel, molt conegut a Alemanya, sobretot per peces com, per exemple, El Médico. Són imatges sorprenents les que es poden veure aquí al Liceu. El que més destaca d'aquesta peça és aquesta unió entre la realitat i la ficció, aquesta mescla entre els somnis i també les obsessions de la protagonista, que per cert pateix neurosi. Precisament sobre aquest tema hem parlat amb el seu director. I think that Wagner, on the one hand, he wrote sort of a ghost story. On the other hand, he wrote very much the story about Santa's neurosis and the psychological level.